què amb accent i què sense accent. Quan hi posem accent? Quan? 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 Què exclamatiu, a diferència del castellà, no s'accentua, per més èmfasi que hi posem. És a dir, si diem «que bonic!», per més que elevem a l'enèsima potència, mai tindrà accent eixe què. «Que bonic! Que bonic! Que bonic!». I el que interrogatiu sí que té accent i significa quina cosa. Exemple, què vols? Què fas? Quina cosa vols? Quina cosa fas? Per cert, darrere meu hi ha el Colomer del Parc Municipal d'Elx. Quina diferència hi ha entre el que conjunció i el que relatiu? Com diferenciem l'un de l'altre? El que conjunció no s'accentua i tampoc té cap antecedent. Un que conjunció introdueix una oració subordinada, però, a diferència del que relatiu, no té antecedent. Un exemple típic és un verb més un què. Què diu ta mare? Diu que tornes a casa pronte. Què diu ton pare? Diu que tornes a casa encara més pronte. En canvi, un que relatiu sí que té accentuació gràfica sobre la E i sempre és oberta. És a dir, 45 graus respecte de la vertical cap a l'esquerra. És la inclinació idònia per no confondre els correctors o correctores d'un examen, perquè ni és vertical ni és horitzontal un accent, d'acord? És a dir, un accent gràfic tancat té una inclinació aproximada de 45 graus i un accent gràfic obert té una inclinació aproximada de 135 graus. S'entén? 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 Una característica que té el que relatiu és que sempre va precedit d'una preposició, però no qualsevol preposició, sinó una de les 5 que conformen les preposicions anomenades febles. Una regla mnemotècnica per recordar-se'n és la frase d'ambientador de pera. Pensem que tenim un cotxe i volem ambientar-lo. Doncs, ambientador de pera. Aquesta expressió reuneix les 5 preposicions àtones o febles, d'acord amb la terminologia dels llibres, que són les següents. Ambientador, amb i en. De, pera, per, a. I ja les tenim totes 5 englobades en aquesta oració. Només quan tenim una d'aquestes 5 preposicions que acabem de dir és quan podem fer la substitució automàtica de el qual, els quals, la qual, les quals, que constitueix el pronom relatiu variable. Qual, quals. Perquè l'invariable és el que, precisament, estigui accentuat o no. Amb això vull dir que el pronom relatiu variable qual, quals és més genèric que el que, perquè pot anar precedit de qualsevol preposició. Ara, la forma que només pot anar precedit d'una preposició feble. Per tant, sí que es pot dir sobre la qual, però no es pot dir sobre què.